Pericot, una coral que va marcar un abans i un després del curs escolar 2006-2007. En els dos primers anys, els assajos es duien a terme en horari d'exclusiva i amb nens i nenes de tercer a sisè que hi assistien voluntàriament. En aquell període, la coral va arribar a les semifinals del concurs Sons i Cançons del programa El País a l'Escola d'Acció Escolar. Però, com us deia, el curs 2006-2007 es produeix un fet determinant. Amb l'arribada de la sisena hora, es presenta la dificultat de trobar un horari d'assajos que pugui satisfer a tots els interessats. Com sempre, l'escola dona suport a l'activitat i amb el consens de l'equip directiu i de tots els tutors, aquesta activitat es realitza en horari escolar respectant, això sí, el caràcter voluntari de la proposta. Aquest canvi va generar un dels molts miracles que ha viscut la coral en aquests 10 anys. La participació va augmentar gairebé un 50%, el que va obligar a repartir els cantaires en dues corals. D'una banda, la dels Picarols, formada per alumnes de tercer i quart, i de l'altra, pròpiament, l'Albericor, amb els alumnes de cinquè i sisè. Com podem veure, la coral té primer i segon equip, i a més, pedrera que garanteix el futur i que són els que han actuat fa una estona. Així doncs, amb tots vostès, els Picarols, que d'aquí un o dos anys faran el salt al primer equip, cantant una popular catalana. D'un pare no té nas.
Silla Hamburg. I tot seguit, una peça del Toni Miralpeix, Tren d'alta velocitat. La mujer está en el suelo.
anem perseguit amb un espiritual negre.
història de la Coral Albericort és la d'un somni fet realitat, la d'un objectiu acomplert que no es mesura només pel nombre d'actuacions i els teatres que l'han acollit, ni per les actuacions televisives ni les classificacions en concursos. El mèrit més important d'aquesta coral és haver estat capaç de contribuir a la generació, a la seva escola, la del doctor Alberic i Casas, d'un espai de vivència i de convivència que ha portat els seus alumnes a gaudir de la música amb plenitud. I això ha estat possible gràcies a l'aposta de l'escola. Ho deia abans, l'Alberic i Casas, la vostra escola, una escola pública amb tot el que això implica de positiu, és un mirall i un exemple per la seva manera d'entendre el món de l'ensenyament i de fer treballar en equip tota la comunitat educativa buscant la implicació de tots els seus membres. Una implicació ben entesa, en positiu, una suma que multiplica en benefici de tots. Però també ha estat possible gràcies als directors de la coral i als seus col·laboradors, que sovint, més enllà de l'horari laboral estricte, han manllevat hores de lleure i de dedicació a la família per poder fer aquest projecte realitat, seduïts, bàsicament, per l'entusiasme dels seus cantaires. I, finalment, com és natural, ha estat possible gràcies als autèntics protagonistes de la festa, els integrants de la coral de les corals, capaços de transmetre en cadascuna de les seves actuacions màgia, somni i fantasia per ajudar-nos a tots plegats a descobrir que la vida sense música no té cap sentit. De ben segur, mai us cansaríeu d'aplaudir a les vostres filles i als vostres fills. Doncs què espereu? Un fort aplaudiment! És l'hora d'escoltar la coral Albericort i fer l'entrada amb un tema dels nois del cor. Mira en el teu camí.